En els últims anys, l'Antonio Díaz, el Mago Pop, ha portat la seva màgia a més de 150 països a través de Discovery Channel. Известным ученым современности. Через магию к звездам. Премьера. В воскресенье. Antonio Diaz est un magicien sans frontières. Stop playing. I'm gonna call you back. Something crazy just happened. Ha sorprès a infinitat de personalitats nacionals i internacionals i s'ha convertit en l'il·lusionista més taquiller d'Europa segons la revista Forbes. Este tío es el mejor. Gracias, Antonio. El 2018 es converteix en l'artista que més entrades ven al nostre país. Èxit mai assolit abans per un il·lusionista. El seu nom s'associa cada cop més a la màgia. La definición es sencillamente del Mago Pop. ¿Te han robado? ¿Qué va a pasar? ¿Que ha entrado el Mago Pop? Però el seu èxit més gran ha estat superar l'emblemàtica xifra del 1 milió d'espectadors. Gràcies per fer-ho possible. Entrades ja a la venda a elmagopop.com.